Very, very slightly, que significa molt, molt subtilment, ve d'unes sigles que és BBS, que són unes sigles que s'utilitzen per determinar el valor dels diamants. En aquest cas, el valor dels diamants més perfectes del món, que són aquells que són els que presenten menys inclusions o menys impureses en el seu interior. L'obra està dividida en tres capítols amb títols cadascun. El primer de tots és Flawless, que significa sense imperfeccions. El segon és Included, que significa inclusions. I el tercer és Refraction, que significa refracció. Aquesta refracció, aquesta idea de refracció, té molt a veure en el plantejament de quina manera refracta, vibra tot aquesta transparència formal a través de les formes més enllà de el seu contingut estètic. És a dir, què hi ha aquí sota que fa vibrar, que ens fa connectar, que ens fa respirar junts. Aquesta és la primera peça que jo no surto ballant, ni hi surto. Era el moment de fer-ho, estic molt contenta perquè he pogut treballar en moltes més minúcies i molt més detalls que estan a dins una mateixa no sap.